lamento de debò aquest problema tècnic, no dona per més. Passo la paraula a Gemma Cendra, regidora de l'Ajuntament de Barcelona i presidenta del districte d'Esquerra Republicana. Pilar, Gemma, em sap greu, però... Que no serveix per res, no? No. Bueno, perdoneu perquè jo no tinc massa veu mai i a més no prendré gaire temps perquè si no hi ha micròfon no és confortable sentir-me així. Jo crec que és molt emotiu veure que la mort de l'Eve porta tanta gent avui en un dia tan fred, d'hivern, el primer dia d'hivern que tenim realment i que ja és fosc, i esteu aquí tots escoltant aquest homenatge. Jo crec que l'exemple que ella ens ha donat ha sigut una lluita silenciosa i constant de l'altra punta del planeta i que tot el planeta, també els que estem aquí, ens l'hem fet nostra. Jo crec que ens l'hem fet nostra per dues coses. Una, perquè l'horror existeix a tot arreu, nosaltres l'hem viscut, nosaltres l'hem conegut i per tant sabem molt bé el que vol dir la desaparició, la tortura, la persecució, la mort, la dictadura. Per tant, són paraules que les reconeixem en la nostra memòria i que ens les fem nostres i per tant podem entendre molt bé la seva lluita. I la segona és, una lluita que no s'ha acabat perquè encara avui la dictadura torna i Europa torna a estar en moments bastant foscos, per tant, preparats a tornar a estar amb la força per aturar-la, per aturar el terror. I per altra banda, la segona cosa és la motivació de la seva lluita. Quan un perd un fill ja no li queda res a perdre. Quan un perd el que més estima ja no li queda res per defensar. Jo crec que llavors l'únic que et queda és la defensa d'estar tu allà com un estendard fins que allò caigui. I per tant aquella lluita silenciosa d'estar allà sense dir res, amb silenci, però amb un desafiament total a una dictadura per part d'unes dones, jo crec que és potser l'expressió més forta de rebel·lió que s'ha vist mai. I per tant jo crec que l'Eve mereix el nostre suport, la nostra estima, el nostre reconeixement i el nostre respecte i molt honorats que a Nou Barris hi hagi una plaça i un lloc amb el seu emblema. Per tant, res més. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Gemma.